Què tal? No, no, seguim. Seguim aquí a Còdol Dret, eh? Aquí a la font. Bueno, ara hem canviat, ara li direm el llac de Sant Salvador, em sembla. Bueno, si més no, ja, que no sé si és producte de la font. En Quim el tinc a l'altre cantó perquè... Sí, estic aquí a l'altra banda del manglar. Està a l'altra banda del manglar. Escolta una cosa, una pregunta que et vull fer a tu i a l'Albert. Hi ha alguna raó per la qual haguem de gravar exteriors a 3 graus? Vull dir, heu fet alguna promesa o... O, vull dir, jo recordo que havien fet programes en una biblioteca que si estava ben còmode. Dius, hòstia, és que no hi ha locals, que no hi ha bars, podien anar de bars. Saps d'algun bar a Vic? Tu no has estat mai a Vic. No, saps no d'algun bar a Vic? Sí. Doncs, inclús si m'apures a Mollà i em conec de bars, si m'apures, saps? Tens raó, Quim, Això és cosa d'en Beguer, Sí, sí. En Beguer, com que es passa tot el dia buscant pedres i pedretes per aquests mons de Déu, sí. Ell li sembla tot bé. Nosaltres jo, ja saps, jo m'agrada l'escalfor, vull dir jo que... Jo soc més de quitrà, també. Tu també ets de quitrà? No, jo també, també. Sí, i d'un cafetet o d'un carajillet a la taula. Jo, si no xafo quitrà, ja em vaig venut. I, a més a més... Els pròxims programes et prometo que els farem en un lloc amb més temperatura. Sisplau, si no ja portaré un piolet i un mosquetó per jo he deixat la jaqueta al cotxe i aguanta, vaig aquí ben fresquet i m'estic fotent de fred. Doncs no caiguis aquí, perquè aquí, que, no. A veure, no sé si el Beguer pensava que això era molt idíl·lic o què, perquè això, a part de... Hòstia, se m'enganxa els manglars, Això, aigua fresca deu ser, però aquí hi ha un tifus, unes banyes, però aquí fots un glob d'això i pots agafar un mal lleig, Aquest d'en Beguer és així estrany, Si tu mires una mica el seu seguiment a les xarxes, fotografia i visita cada pedra que penso... No, ara venim cap aquí avui, diu, només va a Sau i a Menorca, no va enlloc més. Sí, sí, no. No, no, no. Ara ja té amics que li diuen, què és a Sau? Qualsevol cosa que penja, què és a Sau? No. Diu que una vegada va anar a Menorca, però hi va anar per darrere, per viatjar més. No. En comptes d'anar a Barcelona a Menorca, va anar a Barcelona a Lisboa, Lisboa, Nova York, Nova York, San Francisco, Hawaii, Hawaii, Japó, va donar volta, i fins que va donar la volta per Doha, Menorca. Jo crec que el bon amic Beguer serà dels personatges que li faran un monument a Menorca abans que es mori. Sí, i potser una rotonda. Segurament. Una rotonda no, perquè com que la ciutadania no hi és gaire, allà, però algun bosc, algun arbre, alguna pedra que li posin el nom de Beguer, no me n'estranyaria. Potser sí. O, per exemple, Rambla Beguer. Rambla Albert Beguer també fa de buscar també, això, sí. Que sé, ja sembla que estigui algú Rambla això. Albert Beguer TV. O Boulevard. Perquè quina és la diferència? S'ha posat molt... Però si hi ha aquesta polèmica a Barcelona, si la diuen havien de fer Rambla, havien de fer Boulevard, ara no sé la diferència. No sé, jo l'únic que em recordo és el Boulevard Blau de Vic. I el Boulevard Rosa de Barcelona, no? Sí, també. També és veritat, allà al Passeig de Gràcia. I un programa que es deia Adelina Boulevard, pot ser que Catalunya Ràdio també fa molts anys. No recordo, pot ser. Pot ser. Sí, pogués ser, oi? Sí, no. Bueno, escolta, tothom té els seus dallons. En Beguer li agraden les pedres, a mi m'agraden els entrecots. Jo conec gent a Mollà que també agraden les pedres, però fumar-se-les. Bueno, és igual, és igual. Sí. Bueno, en fi, escolta'm, el proper programa canviarem de lloc, però seguirem aquí, per aquí a les Masies de Roda. Moltes gràcies. Per aquí al Còdol Dret. Perquè si no ja portaré sabretes tèrmiques. No, i a més, aquí com que ja portem una estoneta, hi ha el sol, aquí al darrere ja el veiem. El sol, que a Londres em va fotre un susto el sol, portava 4 dies sense fer la fotosíntesi. Sempre devia tenir pluja, allà. 4 dies sense fer la fotosíntesi, i un dia surto al carrer i de cop una lluminària, què veus? Què és això? Què és aquesta estrella? M'he equivocat. És el sol. Dic, hòstia, té raó, el sol, no me'n recordava. I què tal, molts anglesos a Londres? Molt bé, molt gent, molt maca, t'era molt net. Sí? Sí. Diré una cosa que te la diré ara fora de càmera. De càmera. Nosaltres ens sembla que vam triar últims. Aquí on vivim, perquè allà la gent és silenciosa i no crida. Sí? Com aquí. Aquí on triem últims, em sembla. Bueno, va, tu, escolta, anem a veure si trobem un rovelló. Vinga, adiós. Va, vinga, adéu. Adiós. Adéu. El manglar malparit aquest. Adéu. Oi, les ortigues, hòstia, les ortigues, tu. Buf!